Per mi el fill chill és energia. Fill chill és família. Salutacions! Fill chill és la festa més bonica de les festes que es fan i es desfan. Aquest any no, però l'any que ve ens tornarem a trobar! Gràcies! Fill chill és natura envoltada de molt bona energia i notes musicals i, sobretot, una gran família. Feel chill. Feel love. Hola, buenas. Feel chill, una experiencia genial en un entorno natural. Muchas gracias.